Durant aquest curs, el lema Sentim la màgia de l'escola cooperativa anirà brodant els nostres principis, les nostres activitats i els fruits que recollim gràcies a la nostra manera de ser. El fet de ser cooperativa fa que tinguem molt de guanyat per afrontar els reptes que actualment tenim com a societat, enfront dels que es posa l'educació com a escut o com a intermediària. Jo crec que és una tasca que hauria de remarcar que està molt vinculada als valors universals. Hi ha valors com la responsabilitat, la igualtat, la transparència, la solidaritat, l'equitat, molt vinculada a les cooperatives, i és que nosaltres hem d'intentar transmetre als nostres alumnes. Creiem fermament que una altra economia és possible, més justa, més solidària, més sostenible, que posa les persones al centre, en el nostre cas, tant l'alumnat com les famílies com les persones treballadores. L'autoorganització és un dret fonamental de les nostres escoles, on tothom té veu, responsabilitats i compromís vers el projecte. L'educació és el fonament sobre el qual es construeix el coneixement i les habilitats individuals. Fem una crida a les altres escoles cooperatives que s'uneixin a aquesta gran família per sentir la màgia de la col·lectivitat i la força del grup, que ens ha de fer arribar encara més lluny. Som les arrels d'una comunitat cooperativa.